Afanyemos que estem ja en el temps molt justet. Vosaltres acabeu-me lo del còctel, per favor. Fausto, què celebreu així? Que teniu mobilitzada mitja plantilla? Pues avui celebrem el final de curs de les Ames de Casa Tirius, d'ahir de València, i venen 1.000 persones així en aquesta sala concretament i unes 600-700 persones crec que teníem en l'altra sala de l'Alcúdia, segle XXI. Veiem molts cambrers, però vos en fan falta més. Per què això? Pues ens en fan falta més perquè en Res Catering que hem creat, ens hem quedat la Ciutat Deportiva de València, el circuit de Cheste i com ja sabeu és la Fórmula 1 la setmana que ve. Entonces fa falta gent per a tots aquests eventos. Este és un dels punts neuràlgics de treball dels cambrers, no? El que estem fent és, primer comencem a parar tota la taula, posem la manteleria, posem els plats, posem tots els coberts, vigilem que estigui tot en ordre, tot correcte, tot net. Teniu fama de tindre molt bona cuina. Sí. Justament estem en canvis d'ella. La cuina me la demanen tant, per això hem tingut que crear el Res Catering. I feu plats temàtics. Pues mira, justament avui te puc ensenyar un postre molt musical. És un piano que és tot de xocolata, el teclat i tot, el disc va relleno d'una cremeta en fruta natural i se'l mengen tot. I si no poden acabar-se-lo, es donem una bolseta i se l'emporten a casa per convidar a la família. 28, 31, 30. S'allà. Enrique, tu eres cambrer així? Sempre t'has dedicat a això? Pues la veritat és que no. A banda d'esta feina he fet moltes altres coses. He estat treballant, per exemple, en la banca. Treballar en un banc i treballar així, això és completament diferent. Sí, la veritat és que no té massa a veure. Per una banda, és una feina molt més dinàmica, no està sempre sentat cara a un ordinador tot el dia, sinó que, sí, és més de manejar-se, tractant la gent en tot moment, estar en actiu tot el rato. Ja no fa falta anar al gimnàs. Que ja no fa falta. La veritat és que uno se manté en forma sobrat. Esteu molt modernitzats així, què fa esta màquina? Sí, pues esta màquina lo que fa és que a mateix que frega el sol, pues l'aspira l'aigua i la brillanta. I per a dur això fa falta carnet de conduir? Bueno, tienes que andar un poquet en cuidado y no chocar tan estable, pero no. Toni, tu eres estudiant i cambrer. Jo compagino els estudis entre setmana i cap de setmana me ve molt bé vindre així a arplegar uns diners. Quines qualitats has de tindre per a fer el teu treball? Principalment ser amable, atento, educat, sobretot, simpàtic, pues estar ahí, tindre bon tracte amb la gent i el que te demanen, pues fer-ho. I treballes en sala i així a l'aire lliure? Sí, clar, depèn de l'event que siga. Així, per exemple, pues, podem fer més comunions, més batejos, coses, o dinars privats, coses més xicotetes, i en sala ja bodes o coses més grans. Però treballar a l'aire lliure dona gust. Sí, clar, sempre millor a l'aire lliure que te pegue l'aire que estar tancat tot el dia. Un altre dels jocs, com t'havia dit allí en Alcira, on tenen que desenvolupar la seva feina els cambrers, serà on ens trobem ara, que són els jardins del segle XXI, està entre l'Alcúdia i Carlet. Laura, què esteu preparant així? S'espera fer l'aperitiu que van a tindre antes de dinar. Tu ja portes l'uniforme de treball? Sí, tot és pantalons, la camisa blanca, el davantal en el nom d'ací. Ara en estiu se passa calor? Sí, prou. Perquè manega llarga, davantal, quasi als peus també. Quantes hores estaràs avui així treballant? Doncs no ho sé, segurament tot el dia. Perquè això és hasta que se'n vagin les dones, el que mos vulguin deixar així. I es fa pesat? Algo, la veritat és un poquet. Sobretot quan enllaces dos events, no? Sí, però també s'acostumar-se, això és el pa de cada dia. Bé, ara recapitulem, busquem 50 cambrers per a tota la temporada d'estiu, sobretot gent jove d'entre 18 i 35 anys. Nosaltres continuem buscant ofertes de treball.